el que hem fet ha sigut avaluar la possibilitat de que en el proper dimarts i també a través doncs, de, dels òrgans dintre de l'Agència Catalana de l'Aigua aprovar mm -hmm. aquesta preemergència amb, uns, amb unes restriccions que no impactin tant doncs, en l'economia i també reduir els consums en els àmbits urbà. Seria un punt doncs, intermig entre l'excepcionalitat i l'emergència. Com diem, l'emergència, les dades diuen que s'entraria a final de desembre, però podem jugar a assolir aquests objectius. Um, seria només pel sistema Ter Llobregat perquè és on hi viu més persones i on hi ha més activitats també comercials i industrials.